dona, assaonada en un context rural, de classe baixa, és a dir, a pagès, d'una família de treballadors del camp i l'opressió nacional, arreu uniforme, especialment intensa a l'època de la meva infantesa, percebuda amb uns ulls de xiqueta de ponent. Maria Mercè Marçal. Soc de l'eixample de la nostra estimada ciutat, d'un barri de segona categoria, amb esglésies que es fan la competència dominical, d'un barri de senyores pones i de senyors que posseixen més seny que or. Vaig adonar-me que havia d'escriure. Vull dir, no fer altra cosa que escriure, que el meu treball fos escriure, que em paguessin per escriure. No ignorava tampoc que tindria dificultats. Una senyoreta que escriu, i ara, vostè amb aquestes cames, com gosa embolicar-se en una proesa que no li escau? Hi havia un rebuig de la condició de doneta que m'havien imposat la religió i el franquisme. Però no tindria només dificultats pel fet de ser dona. Quants escriptors arreu del món viuen d'escriure i de res més? Veus assenyades del país parlen de mi com una promesa. Només els recomano calma i que em deixin fer. Escric en una llengua mig néixer i visc entre el caos i la solitud. Montserrat Roig. De primer, van foradar-me les orelles i d'aleshores ençà dur carracades. No prengueu aquest bosc per una alzina. De primer, van foradar-me les orelles i de llavors ençà tu carregades. De primer van foradar-me les orelles i de llavors ençà tu carregades. No prengueu aquest bosc. No prengueu aquest bosc. Però una alzina. De les manifestacions. Ens pagaven, anàvem a comissaria, ens la jugàvem exactament igual que els homes, però després només servíem per portar-los al cafè i passar a màquina els seus meravellosos escrits. Si una dona vol escriure, és titllada molt sovint de cruel, d'egoista i de perversa. Arriba l'hora de concedir temps i energia a l'amant, al marit, a l'home que diu que t'estima molt, però que no suporta que cremis les celles i engreixis el cul durant la nit davant de la remaleïda màquina d'escriure.
Així és, Montserrat. Ser dona i tenir una llengua en situació precària són dues coses que s'assemblen molt. La situació de la llengua em serveix de metàfora per parlar de la dona. Des de fora hi ha la mateixa incomprensió. A Madrid no entenen el problema del català de la mateixa manera que alguns homes no entenen les reivindicacions feministes d'avui. Formalment són situacions resoltes, però a la pràctica és una altra història. De fet, la llibertat de les dones no implica l'esclavitud dels homes. De la mateixa manera que els homes no poden somiar a ser lliures si segueixen oprimint les dones. El feminisme m'ha explicat a mi mateixa com a dona. Amb totes dues mans, alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremaren ahir. Farem una foguera amb l'estrell i la por. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc, cossis i draps de cuina, el sabó i el blau, els pots i les cassoles, els fregalls i els bolquers. Deixarem les escombres per pastura del foc, els pots i les cassoles, el blauet i el sabó i la cendra que resti no la canviaré ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida per arma i per escut. Amb totes dues mans el fum dibuixarà l'inici de la història com una aura de joia entorn del nostre cor. I farà sol. I dansarem l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. I plourà i farà sol. I dansarem l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit i la paraula, dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. I plourà, i farà sol, i dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà.
Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Les dones, en un ull hi duem un pedaç, i això ens permet seguir mirant cap endins, escoltar la nostra veu, la no expressada o no admesa com la gran veu, mentre que l'altre ull mira cap enfora. S'ha escapat del tema ensupit, redundant de la dona. Però l'altre, el que mira cap endins, encara passa comptes. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. L'ull exterior de la dona veu un món amb la il·lusió que és el món, amb la il·lusió també que ella és lliure i igual. Veu el mateix que els altres. Ja no se li prohibeix l'entrada a la cultura, ja no se li prohibeix l'entrada a la universitat. La televisió ha democratitzat l'espectacle. Però qui produeix aquest espectacle? Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ja n'hi ha prou. Fins quan les escriptores haurem de suportar aquesta situació de marginació cultural palpable, de viure en els marges dels marges? Em pregunto, pot arribar a ser creativa la fúria de les dones? Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ull estràvic. Mirada bòrnia. Ull estràvic. Jo sóc l'altre. Tu ets jo mateixa. Aquella part de mi que se'm revolta, que expulso lluny i em torna, feta desig, cant i paraula. Jo sóc l'altre, tu ets jo mateixa. Aquella part de mi que se'm revolta, que expulso lluny i em torna, que expulso lluny i em torna, feta desig, cant i paraula. Feta desig, cant i paraula. Admiro. Jo no em reconec, sóc l'altra. Les hores dansen sobre la meva pell i ve la solitud de peus menuts sense sabates.
I després des d'uns ulls de dona. Mm. Això va ser més tard. Sí, també, això també és un altre fenomen que una mica passa el mateix. És a dir, tu no te n'adones, però tots els textos, tota la literatura que et va arribant, no, resulta que vehicula una experiència que en molts nivells no és la teva, no? I que no diu, doncs, l'experiència d'una dona. I aleshores, doncs, quan t'adones d'aquest fet, el que m'ha passat a mi és que durant molt de temps m'he dedicat com a llegir, buscar, que a vegades costa trobar, però bé, vull dir, vas fent-te una... Jo fins i tot vaig fer una mena d'experiment que algú vaig explicar una vegada i es va escandalitzar molt, que és com de posar-me una prestatgeria amb la poesia, la literatura escrita per homes i una altra amb les dones. Llavors, això, d'entrada, la conseqüència primera que tens és que una està planíssima i l'altra està molt buida. Llavors, una mica anar omplint aquesta altra prestatgeria és una cosa molt, molt il·lustrativa. Mercè Rodoreda, Maria Aurèlia Campmany, Rosa Leveroni, Clementina Arderiu, Caterina Albert, Virginia Woolf, René Vivian, Maria Antònia Salvà, Simone de Beauvoir, Doris Lessing, Anna Dodes, Elena Valentí, Anne Sexton, Sílvia Pla, Felícia Fuster. Es tracta de donar a llum a les nostres mares simbòliques. El treball arqueològic ens ha servit de molt. Sabem que la paraula de la dona ha estat dita, que ha existit. Virginia Woolf deia que tot havia estat esborrat, però ara ho hem tornat a escriure amb tinta visible. Mares. Ai, Virginia Woolf, que t'empatollaves. Una habitació pròpia per a cada dona. No veus que això mina, corca, anorrea, els fonaments del digníssim, ampli, unificador, pacificador llit matrimonial. Després encara hi ha qui es queixa que t'hagin calgut 100 anys per accedir a la galeria de les mòmies sagrades de la cultura. Us imagineu les Mercè Rodoredes que ens hem perdut? Sí. Ella va començar a escriure i a publicar en un moment en què ja s'intuïa que hi havia dones que escrivien. Però la quantitat de Mercè Rodoredes que hauríem pogut tenir i que hem perdut per dos motius. Per la persecució de la nostra llengua i cultura i per la persecució de la dona. Sense mare, la dona no pot ser com a tal donada a llum, posada al món de la cultura i del pensament. Em marco amb 4 fustes, un pany de cel i el penjo a la paret. Jo tinc un nom i amb guix l'escric a sota. Roig i Marçal. Per què escric? García Lorca va contestar aquesta pregunta amb la següent resposta. Escric perquè m'estimin. Sembla una resposta d'entrada superficial, però ho és molt poc de superficial. En la poesia es manifesta el teu jo més personal
Per estimar s'ha de conèixer, i conèixer és una forma d'estimar. Escrius poesia per fer-te un lloc en el món, segons la teva manera de ser i segons la teva manera d'actuar. Incapaç com em veia de transformar el món, vaig decidir escriure'l. Potser escriure sempre té alguna cosa a veure amb la revolta i amb la mancança. Entenc l'escriptura com un acte de resistència. La poesia ha estat el meu esquelet intern, la meva manera de dir-me a mi mateixa, d'ordenar provisionalment l'imprevist que el caos desencadena. Per escriure, ens hem de sentir alguna vegada expulsats. Jo he entès moltes coses després de fer un poema i potser formulades a un altre nivell m'hauria costat molt més. És que és molt difícil, però molt, Escriure són tantes coses. És dominar el llenguatge, les zones més ocultes de la ment. És no tenir por. Realment és un embolic. Però el que és més complicat és trobar la frase precisa en el moment precís. Aquella frase en què cap paraula no es pot substituir, en què cap paraula no pot ser tocada. Hi havia períodes en què per escriure només necessitava un estat anímic, un paper i un llapis. Havia esbossat o acabat poemes en un bar, a l'autobús, vigilant exàmens o al pàrquing d'una autopista. Escrivia al bar de la Facultat de Lletres, un bar que feia molta pudor de salsitxes de Frankfurt. A vegades m'ha passat que una experiència determinada m'ha remès a un poema i m'adono que en ocasions són com una segona memòria. Els poemes m'ajuden a veure-me a mi mateixa, m'ajuden a entendre'm, a explicar-me. És que no és viure una altra vegada, sinó que esdevé la voluntat de no morir. I per això escrius. La poesia. La poesia et porta a l'ull de l'huracà. Jo no sé pensar sense escriure. La vida i els llibres m'han acompanyat mentre prenia l'ofici d'escriure. Si m'obliguessin a posar en una balança la vida i els llibres, no sé pas què pesaria més. Cal recordar, cal evocar, no hi ha més temporal que en la literatura. Podem emmalaltir amb el record, però potser al final del llarg i lent procés escriptura, descobrirem hi ha alguna cosa, que hi ha alguna cosa, que hi ha algú, que hi ha algú a l'altra banda, a l'altra banda, que encara batega, que encara batega, que hi ha alguna cosa, que hi ha alguna algú, que hi ha algú a l'altra banda, a l'altra banda, que encara batega, que encara batega, que encara existeix, que encara existeix. Això de ser doncs mare de fills i mare de llibres, tu tens ben combinat, tu?
Sí, amb dificultats, perquè el de fer dues coses tan intenses com aquestes, tan diferents al mateix temps i que m'agraden i m'apassionen tant, doncs m'ha portat alguna vegada el dubte de si faig bé cada una de les dues coses. Que, bé, aquest és el tema de moltes dones que els agrada molt la seva pròpia feina, però al mateix temps doncs, estan lligades a la casa o a l'educació dels fills, etc. Sempre et queda aquell rau-rau de que no ho fas bé tot, perquè no són perfectes. És impossible imaginar un Beethoven parint cada any. Einstein, especulant sobre la teoria de la relativitat, entre nadons que ploren. Miquel Àngel, treballant a la Capella Sixtina mentre cada 3 hores ha de donar de mamar als seus fills. Hi ha hagut una impossibilitat física real que, entre d'altres, també ha mantingut la dona apartada del món de la creació. Cap home, que jo sàpiga, no s'ha vist impel·lit a la tria dolorosa entre paternitat i escriptura. He estat una mare bastant destralera. Al matí se'm cremaven les torrades. Em sentia una mica culpable de dedicar tantes hores a escriure, però al mateix temps em rebel·lava contra aquest sentiment, perquè els homes que escriuen no tenen remordiments. Tens una filla, sí, l'Eura. Tinc una filla. Quin nom tan maco, Eura. Això, Eura, vas dir Eura perquè sí, perquè no... Sí, és que ho trobo un nom preciós. Li vaig dir Eura per una sensació molt forta que vaig tenir al principi de l'embaràs. Sí. És a dir, jo vaig ser una mica... L'Eura és una mica filla de l'atzar i, en certa manera, podríem dir que, segons allò, les lleis del món, per entendre'ns, jo el que hauria hagut de fer, teòricament, és agafar la maleta, anar-me'n a Londres, perquè en aquella època aquí no es podia avortar, no? Sí, i, de sí, fet, sí. Va ser una cosa que vaig estar plantejant-me per la situació, sí. No? I aleshores, doncs, d'alguna manera, diguem-ne que era una mica fort, no? Doncs que va ser impossible personalment, perquè hi va haver una mena de sensació, no? Que hi havia alguna cosa que no sé, que m'agafava i que no em deixava. I llavors jo vaig visualitzar com sí, l'Eura. L'Eura. I va ser, doncs, el nom que jo vaig pensar molt al principi, aquest nom. I de fet vaig estar tot l'embaràs fent poemes amb la imatge de l'Eura. Triar. Un poema que la Maria Mercè Marçal dedica a l'Eura, a la seva filla. Tu no vas triar pas d'encertar-me amb el dard de la teva escomesa contra el buit, ni de ser sovint aquest gran gep incrustat en la carn que emblega insidiós, amb la seva ombra sempre present, com si de cop s'haguessin trasbalsat tot els confins i ja no sabés on començo ni on acabo. Tu no vas triar tampoc d'ésser aquesta glopada de sol esbatanat que em sobta a plena boca, sovint aquest foc nou que em parla al fons dels ulls quan et fan de mirall i a través teu eixamplo l'atzur, cavo jardins ençà i enllà del mur que ens divideix i que ens fita. Tu no vas triar pas d'afegir-te a aquest circ on les rialles sagnen i on vells funambulistes percacem vells estels inabastables. Tu no vas triar ni la barca, ni la vela, ni el rem, ni la lluna, ni el sorral, però jo sí. Jo vaig gosar poder triar i el bleix contradictori d'aquest camí que fem de costat fins que tu triïs. No és l'estigma fosc o lluminós d'un fat inapel·lable extern, el ganivet, la joia de doble tall suspesos sobre el meu cap, sóc jo qui els he triat. Mai no podré fer-ne una culpa esmolada en secret
per disparar-la contra l'absurd o contra tu, fosos en una sola moneda sense cares. Tu, que et vares fer carn dins meu sobtadament com l'hoste que ha vingut sense avisar i invoca lligams atàvics, velles lleis, pactes segellats, sang contra sang. Llavors, tapant-me les orelles per no sentir-te, vaig triar. Sola, d'arrel, vaig deixar que pugés la saba lentament a mesura que obria les portes i s'inflaven tot de veles. La mar que envaïa la casa. Sola vaig dir-te, creix. I pas a pas, sabent que ens duien els meus peus, vaig gosar créixer amb tu. Entre dones. Vàrem xerrar molt. Ens vàrem abraçar. Amb tendresa, amb amistat. De mica en mica, el desig es va anar fent present fins a envair-ho tot. No m'havia imaginat mai que el meu cos pogués desitjar una dona d'aquesta manera. Si s'ha parlat de la invisibilitat de la dona en la història, què no dir de la invisibilitat de la lesbiana? La festa de la sal, un poema lèsbic de Maria Mercè Marçal. Tu i jo som aire que estalona el foc, som aigua oberta que es mol a la terra. Som terra espessa que s'allera en l'aire. Som foc que imanta amb arrels noves l'aigua. Tu i jo, amor, avui som tot el món, congriat en la festa de la sal. Tu i jo, amor, avui som tot el món. Tu i jo, amor, congriat en la festa de la sal. Han trobat el seu lloc el pa i la sal i la por no ens allunya de cap foc. Rebem com a penyora tot el món. Fora del nostre abast ni un pam de terra, ni un bri de ver esgarriat en l'aire, ni un bri de blau dissol al clar de l'aigua. Tu i jo, amor, avui som tot el món, congriat en la festa de la sal. Tu i jo, amor, congriat en la festa de la sal. Ni un ram de nit perdut pel fos de l'aigua, ni un glob de mar colgat sota la sal. L'ur del desig fa el ple al grat de l'aire i torna lívides herbes i foc. Amants, parem els as damunt la terra i ens fan de cambra boscos d'aquest món. Tu i jo, amor, avui som tot el món, congriat en la festa de la sal. Tu i jo, congriat en la festa de la sal. Som d'aquest món, però endevinem un nou món amb els sentits de l'aigua. Ens creixen arbres com si fóssim terra i ens arrapen vives flors de sal. Cremem i alhora transformem el foc en energia dolça i en bleis d'aire.
tu i jo, amor, avui som tot el món congriat en la festa de la sal. Tu i jo, amor, avui som tot el món congriat en la festa de la sal. Veus del desig fan que es capgiri l'aire i escampen trets de vents arreu del món. Ens abracem amb les plomes del foc i mesclem l'ona com si fóssim d'aigua. Ens batega la boca un cor de sal que obre finestres noves a la terra. Tu i jo, amor, avui som tot el món congriat en la festa de la sal. Tu i jo, amor, congriat en la festa de la sal. Quan fem l'amor, se'ns assembla la terra, s'espiguen altes les branques de l'aire i cristal·litza la pena de sal. Una alegria d'heure pren el món. No hi ha paranys en el sexe de l'aigua, ni tirania en la farga del foc. Som amb el món al centre de la terra. Anhelem l'aigua i brillem amb l'aire. Tu i jo, amor, avui som tot el món. Tu i jo, congriat en la festa de la sal. Congriat en la festa de la sal. Tu i jo, amor, avui som tot el món. Congriat en la festa de la sal. En la festa de la sal. Tu i jo, amor, avui som tot el món. Tu i jo, congriat en la festa de la sal. En la festa de la sal. Gràcies. Mai no se'm va ocórrer de posar un nom de silenci, d'enrenou i de bogeria en aquells temps en què les hores s'encastaven les unes en les altres, tot formant-ne una de sola, en què els amics intel·lectuals ens guaitaven i arrufaven el nas o corrugaven les celles. Quina barra, deien els seus ulls recelosos quan ens miraven amb la mirada del que no sap que té por. Quina barra, se'n van a la platja i es fan petons. S'abracen, riuen, corren, diuen ximpleries, baden. I és que ells sempre eren a punt per definir allò que no podem definir. Necessitaven marcar-ho amb un llapis ben gruixut. Aquestes dues, arrapades com paparres, s'entenen, estan embolicades. Els seus ulls deien tot això amb un lèxic més aviat escàs. No podien comprendre que nosaltres ens estimàvem d'una altra manera. Crec que sempre s'ha dit que les relacions entre les dones són complicades. Totes les relacions, de fet, són complicades. I en el cas de les dones, ens han mancat categories pròpies. Ens manquen molles a la nostra mida. I així anem fent com podem. Aquí caic, aquí m'aixeco, amb enormes dosis de solidaritat, amb enormes dosis de complicitat, però també amb grans dificultats derivades del patriarcat a fora i a dins de nosaltres. Vols venir a la meva barca i a violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Recansa i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca.
veles altes al cel. Hi haurà rems per a tots els braços i serem quatre, serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel mar amb la ventada. Partim pel mar amb la ventada. I amb núvols de cor trasbalsat. Sí, sí, serem 20, serem 20, serem 40. Serem 40. Amb la lluna, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes d'ahir, bruixes del dia. Ens trobarem, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida. Com una dansa vegetal. La pell de l'ona, dins la pell de l'ona salada. Serem 500, serem 500, serem 1000. Perdrem el compte, perdrem el compte a la tombada. Juntes farem, juntes farem nostra la nit. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. La nit. Gràcies. A l'atzar. A l'atzar agraeixo tres dons. Haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida. I el tèrbol atzur de ser tres voltes rebels. El feixisme està en nosaltres, a les nostres cases, al carrer, convertit en sexisme, en racisme i en classisme. Quan el cantarem el temps de les cireres, pel rossinyolet i el mar la rialla, serà dia de festa. Les nines tindran la mirada llesta i els enamorats un sol al paller. Quan el cantarem el temps de les cireres, xiularà de bo el merler rialler. Mireu que és ben curt el temps de les cireres, quan de dos en cullen somiant penjolets d'orelles. Cireres d'amor, de roba vermella, besant pel fullam com gotes de cel. Mireu que és ben curt el temps de les cireres, penjols de coral collits en somiant. Un cop hi sereu el temps de les cireres, si vos fan frenir les penes d'amor, aneu ben lluny de les nines. Jo que tinc pas por
d'engol i espines, velleu patiré de la mala sort. Un cop hi sereu al temps de les cireres, també ne tindreu de penes d'amor. L'estimaré sempre al temps de les cireres. És ell qui em va fer al mig del meu cor una esgarrinxada. I si la fortuna me sigués donada, per jo mai seria un remei prou fort. Sempre estimaré el temps de les cireres i aquell record que ni tinc al cor. Meritxell Jané. Aina Torres. La Montserrat Roig va escriure el llibre Els catalans als camps nazi, en què recollia el testimoni d'aquelles persones, catalans i catalanes, que havien sobreviscut a l'horror dels camps de concentració. També va recollir doncs, aquelles persones doncs, que malauradament van perdre la vida. Va escoltar molts testimonis, moltes històries, però va haver una que la va impactar especialment. És la història de la Carme Bartolí. Aquesta història li va explicar la cantautora Marina Rossell i la Marina li va dir: Montserrat, n'hem de fer una cançó d'aquesta història que m'expliques. La Montserrat mai no havia escrit cap lletra de cap cançó. Primer va dir que no, però finalment la va fer. De quin eix la cançó Morir a Ravensbrück, que la lletra és de la Montserrat Roig i la música és de la Marina Rossell. La sentireu interpretada per la Meritxell Jané i jo us aniré explicant intercaladament més detalls d'aquesta història verídica. El camp era un glob de nit, lluny de tot entre carenes. La Carme s'està morint, el seu plany és per sempre. El seu plany és per sempre. El seu pla. Agonitzant, l'entaforaren en un munt de cadàvers que sempre hi havia entre dues barraques. A la pila encara hi ha cossos que es mouen. Dues franceses la reconeixen. I a la nit, sota el llum dels reflectors i amb el perill d'ésser descobertes, l'arrosseguen fins a la seva barraca. Allà, entre penombres i silenci, morirà als braços d'una altra catalana, la lleidatana Coloma Serós. La Coloma li dirà paraules dolces a cau d'orella, només en remors de paraules, paraules de consol. I la Carme Bartolí morirà amb calma, sense el frec d'altres cossos moribuns. El camp era un glob de nit, el nord fum vers el sud les cendres. Així jo no vull morir, lluny dels prats i les arbredes. Lluny dels prats i les arbredes. La Coloma que la sent a poc a poc s'hi arrossega. Diu mentre l'estreny ben fort dolços mots a cau d'orella. Dolços mots a cau d'orella. La dona li parlava en la seva llengua per morir d'una manera més càlida, si és que això és possible. Imagineu-vos com més d'important el so d'una llengua. El camp era un glob de nit, lluny de tot entre carenes. Lluny de tot entre carenes. Has
estat dit moltes vegades que dins de tot infant hi ha un poeta i que l'escriptor busca la infantesa per retrobar-se, sabent que aquesta no tornarà mai més. La pàtria no és només la infantesa, però tampoc és només la llengua. La pàtria és totes dues coses alhora. Si no podem recordar una, la infantesa, i usar l'altra, la llengua, aleshores ens falta l'alè. Una dona apache va dir: si perdem la nostra llengua, perdem el nostre alè, i aleshores serem arrossegats com les fulles del vent. El camp era un glob de nit, lluny de tot entre carenes. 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 Lluny, lluny. M'impacta encara ara. Ja que es va morir del mateix mal del qual m'esforço a curar-me. Va morir d'un càncer de pit diagnosticat massa tard. Avui és el tercer dia que visc amb la mort enganxada, arrapada al costat dret. Fa 3 o 4 mesos, potser 5, amb el terror de les primeres proves que aparentment em van tranquil·litzar, vaig escriure un poema. Només un vers. Cobo l'ou minúscul de la mort arran de pit, sota l'aixella. Ara tinc tendència a canviar-lo una mica. La vida. La vida cova l'ou minúscul de la mort ran del meu pit, la meva aixella. Però no sé continuar en vers. M'imagino que d'aquest ou minúscul n'ha de sorgir un ocell d'ales immenses, de llum i d'ombra, que ho colgarà tot. Tot. Ho colgarà tot. Tot. Morir. Potser només perdre forma i contorns. Desfer-se. Ser xuclada endins, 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 endins del l'úter viu. Matriu de Déu, mare, desnéixer. Morir, potser només perdre forma, forma i contor. Desfer-se, ser xuclada endins, endins del l'úter viu. Matriu de Déu, matriu. Matriu de Déu, matriu de Déu, matriu de Déu, matriu de Déu. Mare, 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 mare.
deies néixer. Desnéixer. Com deia aquell poema del Serval Papasseit tan bonic, no necessitem morir per tornar a néixer. Jo crec que naixem i morim moltes vegades al llarg d'una vida. Que almenys a mi m'ho sembla, no? Que hi ha moments en què sembla que tot s'ha acabat i que la vida és repetició i és la pel·lícula que t'ensenya una vegada i de sobte tornes a néixer. Dues dones. Un pacte. Més enllà i ençà, inscrit arreu i enlloc. Dues dones, alhora fent néixer i néixer, vives en el nom i en la carn. Un pacte, més enllà i ençà, en el desig. Dues dones, alhora, fent néixer i néixer, vives en el nom i en la carn. Dues dones, un pacte, més enllà i ençà, inscrit arreu i enlloc. Dues dones. Gràcies. Gràcies. Meritxell Jané. Aina Torres. Gràcies per venir. Montserrat Roig. Maria Mercè Marçal.